Memòria de sang és una novel·la que passa a mitjans del segle XIX a Barcelona. La Barcelona de 1850 és una Barcelona absolutament bruta, atapeïda de gent, carregada de pudor i també carregada de tensió social. Allà, en aquella Barcelona, el nostre protagonista, Joan Gort, un jove de Reus, viurà una tragèdia immensa. Una tragèdia que l'arrossegarà anys després a formar part de la Companyia de Voluntaris de Catalunya, una companyia que va a la guerra vestida absolutament de català, amb barretina i tot, i que participarà sota les ordres del general Prim a la Guerra d'Àfrica, a la batalla de Tetuan i a la batalla de Bat-ras. Allà, en aquestes batalles, serà on Joan Gort podrà finalment complir el record de la seva sang, una sang que el portarà a una venjança molt cruel.